L'Ajuntament de la Seu té com a estratègia l'espai Òmnia per trencar tota aquesta bretxa digital a la ciutadania. Nosaltres el que fem és, tots els Òmnia, però en aquest cas l'Òmnia de la Seu, és atensar el tema de la tecnologia a la ciutadania i fem formació, treballem en xarxa amb d'altres entitats i col·lectius i, per tant, aquesta és una estratègia ideal per poder treballar aquest potencial. Crec que és molt important la col·laboració perquè quan es fa un projecte, tot i que el comenci una sola persona, si es vol tirar endavant cal que hi col·labori molta gent, tant la institució pública com privada, per poder fer proves i millorar el projecte i tirar-lo endavant. Valoro aquesta jornada molt positivament, justament per conèixer d'altres projectes que s'estan duent en el nostre territori, l'Alt Pirineu i Aran. La veritat és que alguns d'aquests projectes n'era totalment desconeixedor i, per tant, això és el que m'emporto, la coneixença de les persones que al cap i a la fi estan darrere d'aquests projectes i també la possibilitat de replicar-les en d'altres zones. El temps de col·laboratori demostra que realment hi ha projectes que surten del territori i que funcionen i, a més, el que hem pogut fer és networking i xarxa per veure què és el que hi ha, com podem unir esforços, fer-ho més gran o fer un nou producte. Per tant, això s'ha de fer més contínuament, sumar esforços i no cadascú el seu i conèixer per poder arribar a tenir projectes xulos i que ens aportin perquè la gent jove pugui tornar a casa nostra fent coses diferents. Si no fem coses diferents, el món no canvia.